som els fruits de la nostra terra i la llavor dels que ens van precedir. Trepitgem el passat que ens ha forjat com som, perquè vivim per l'esforç del treball. Sentim l'origen de la nostra existència i en sabem fills de la nostra història. Pessebre vivent de l'Espluga de Francolí. Del 26 al 29 de desembre de 2019. Descarrega't l'APP Pessebres Vivents. Entrades ja a la venda a pessebredelespluga.com i a l'oficina de turisme de l'Espluga de Francolí.